Tu vols tenir? No, però això és el que diguis tu, vull dir que la teva decisió. Vull dir que no sé si el vull, però estic segur que no el vull. O sigui, m'estàs dient que no vols tenir un fill amb mi? Sí, si tu també vols. La vull parir. Vull que surti d'aquí. No et preocupis, Vir. Vull sentir com baixa, com apreta, com apreto, com respira, com respiro. I me la vull treure així i posar-me-la aquí, així. Així. Ells han discutit, però és normal que les parelles discuteixin. Ole. Vull dir que no t'espantis. Al contrari, no et fies mai de la gent que no es discuteix. Si jo també discutirem. Però ens perdonarem i estarà tot bé. Perquè ens estimem.